El conjunt de Castelló de Sobirà de Sant Gervàs, al municipi pallarès de Gavet de la Conca, viu aquests dies una doble campanya d'excavacions. D'una banda, l'Ajuntament de Gavet de la Conca ha iniciat les obres de rehabilitació del castell amb un pressupost de poc més de 200.000 euros gràcies al suport de Cultura, l'IAI i el programa LIDER. El projecte se centra en l'excavació arqueològica, la consolidació de les estructures i la millora de la seguretat, entre altres. De moment, s'ha pogut constatar la gran magnitud del castell. I ara mateix estem en aquesta fase més inicial, que consisteix en identificar les capes més grosses d'enderroc que estan cobrint i no ens permeten visibilitzar res, i a mesura que els anem retirant ens podrem anar delimitant, definint espais, i finalment, quan puguem fer una intervenció manual amb arqueòlegs professionals, podrem recuperar tot el que són els materials que han quedat segellats dins de les estances o dels diferents espais per poder aportar informacions de tipus cronològic, de tipus funcional. Hem aconseguit finançament per fer el pla director, que és una mica una guia del que hauríem d'anar fent per poder excavar aquest conjunt, perquè evidentment, degut a la magnitud que té, que és pràcticament una hectàrea o una mica més, s'ha d'anar fent per fases i sobretot treballar amb el que és l'accessibilitat, no? amb la difusió, amb el coneixement, amb l'estudi i amb l'accessibilitat del jaciment. En paral·lel, aquests darrers 15 dies, l'equip d'arqueòlegs del Laboratori d'Arqueologia Medieval de la Universitat de Barcelona també ha estat realitzant una nova campanya arqueològica a la zona del Poblat, a sota del castell. S'ha donat continuïtat als treballs que es van realitzar els anys anteriors i que tenen com a objectiu conèixer les característiques del nucli d'hàbitat que es va formar als peus del castell, veure el seu urbanisme i comprendre com s'accedia al castell des del Poblat. Portem uns 3 anys en aquest sector d'aquí que creiem que és una de les cases del poble. Hem pogut definir més o menys el que serien els límits d'una casa del poble, amb 3 estances. Llavors, els anys anteriors havíem buidat 2 de les estances fins a un primer nivell, havien tret l'enderroc, i ara estem a la tercera estança, traient aquest nivell d'enderroc amb soques, amb pedres. El poblat és molt gran, comença aquí el castell i a més té una muralla que envolta el castell, envolta el poblat, fins a baix de tot on hi ha Santa Maria, que és l'església, i allà ja representa que l'església marca el final del poblat. Però si estem parlant d'una quantitat de cases i d'hectàrees bastant gran. Vull dir, queden molts anys d'excavació. Les excavacions compten amb els permisos i finançament del Departament de Cultura, el Geoparc Orígens, el Consell Comarcal del Pallars Jussà i l'Ajuntament de Gavet de la Conca. No, ja està. No? Sí, si pot ser un moment.